Crec que això és una qüestió de parlar-ne, no? I per tant de parlar-ne i valorar-ho, perquè quan un mira amb tranquil·litat les dades reals del que és el municipi, un se n'adona que hi ha un centre d'atenció primària, que hi ha una residència de gent gran amb 30 places concertades, on pràcticament no hi ha llista d'espera, a diferència de les altes llistes d'espera que hi ha en altres llocs, o que hi ha un institut escola on hi ha una ràtio de 14,5, si no m'equivoco, alumnes per classe, i per tant una ràtio en el que com a govern s'hi fa un esforç important. I aquest és el sentiment de l'alcalde, el que hem de fer és sentar-nos i parlar. Per part del govern de Catalunya, tota la disposició a parlar, a dialogar, que és el que correspon quan hi ha un estat de malestar, pel que sembla, per part d'aquest alcalde.